En Cauri i la Raja són dos germans sarauis que han vingut a passar les vacances a Barcelona. La Raja és el primer estiu que passarà amb l'Eva i la Sílvia, però en Cauri ja fa cinc que i ja se sent integrat. La vida en mi país és un poc dura, per el calor lo que fa. El primer any no sabia banyar-se i a poc a poc jo no sabía hablar español, y a poco a poco ya estoy hablando muy bien. Hem decidit acollir-los els dos perquè vam tenir l'ocasió de baixar al camp de refugiats a conèixer la família i quan ens van dir que ella tenia l'edat de, de venir a Barcelona a passar l'estiu vam pensar que seria molt més fàcil eh, estar amb una família que coneix i que està al seu germà i és en que ens vam enamorar d'ella directament. Venen del camp de refugiats a Tindurf en el marc del programa Vacances en Pau. Al llarg de l'estiu estaran acollits per famílies, participant en la seva vida diària, convivint i intercanviant experiències amb els infants de la ciutat. Però no es tracta només que els nens facin vacances, sinó també de donar-los una atenció sanitària. Al final aquests nens viuen en camps de refugiats, al desert, i les condicions que tenen allà són, realment, són molt dolentes. Les temperatures ara a l'estiu superen els 50 graus. Llavors, durant aquests dos mesos, els nens es traiem d'allà, estan aquí, tenen una alimentació correcta, poden passar revisions mèdiques en condicions, si hi ha qualsevol problema de salut ens en podem fer càrrec. Aquest estiu a Barcelona hi ha uns 40 infants, com el Cauri i la Raja, acollits per famílies catalanes.